Cada tarda s'ajunten una bona colla de xiquets i xiquetes al carrer. A l'hora de berenar, uns surten amb pa amb xocolata a les mans o un llengüet amb pernil salat. Tenen edats diferents i quan siguin grans seguiran camins diversos. Empresaris vinícoles, paletes, infermeres, mestres, diputades. Alguns deixaran de parlar-se o tan sols se saludaran de lluny amb un simple gest del cap, sense motius concrets, només com a efecte secundari del pas del temps. Però ara els uneix un interès comú: xalar. L'escondite és un dels seus jocs preferits, sobretot quan comença a fer-se fosc. Qui para es posa davant la porta d'un garatge situat estratègicament, tot just on el carrer Sant Isidre s'eixampla per girar 90 graus i fa de cruïlla amb el carrer dels Pescadors i el carrer de la Morera. D'aquesta manera, quan comença a comptar, surten disparats en totes direccions, com espurnes, a buscar el millor amagatall possible. Els més intrèpids i agosarats no s'amaguen gaire lluny, camuflats darrere unes jardineres, per exemple, o a la porta del costat mateix. Dos... En Miquel no fuig corrents. Sap que li sobrarà temps per amagar-se. No troba cap al·licient quan li toca parar al Raül. No és que li caigui malament o li tingui mania, però li agrada sortir a tota pressa quan qui para comença a comptar, sabent que té el temps just per amagar-se. I aquesta emoció es difumina amb el Raül i el joc perd tota la gràcia. Sis. En Raül, pobre, quequeja molt, massa. A més, va una mica coix. No hi pot fer res, tots ho saben, i si algú se'n burla, encara s'entrebanca més. I tothom sap que als xiquets els agrada burxar les ferides. Molt sovint s'han plantejat donar-li facilitats, com ara que compti només fins a la meitat, o que sigui de sucre i que no pari mai. La idea és ben intencionada, però alguns al·leguen que aquest tracte discriminatori el faria sentir més incòmode encara i que no l'ajudaria a integrar-se a la colla. Els més animals opinen que un ensurt dels grossos és la millor solució, que han escoltat a la tele que així es passa, tot i que no estan segurs si aquesta teràpia serveix per al quequeig o per al cinglot. Uns altres, els del sector més ortodox, proposen mesures dràstiques, que no jugui. Les discussions s'eternitzen i com que no arriben a cap acord de consens, miren fixament el Miquel. El Miquel és el xiquet amb més criteri del carrer, respectat i admirat per tots, sobretot per la Sílvia, que no para de fer-li carantoines tota hora i el fa posar vermell més d'un cop. És una decisió difícil, fins i tot per a un home, i ell només té 10 anys. No sap què fer. Rep pressions de totes bandes. Per un costat, les xiquetes el fiten amb ulls dolços, han posat de bones nenes, com per entendrir-lo. Per un altre, el Felip i el Josep el pressionen amb la mirada i amb els braços encreuats al pit. La resta s'avorreixen impacients i donen cops de peu a les pedres. No és tan innocent per creure que se'n sortirà bé d'aquesta. Sigui quina sigui la decisió, ferirà sensibilitats i podria guanyar-se un enemic per a tota la setmana. Els dubtes el corquen per dintre i és a punt de perdre tota la credibilitat que té. El moment crucial s'atansa irremeiablement. La tensió es fa compacta i feixuga i quan han passat 11 terribles segons de dubte i de silenci... Miquel! Sa mare el crida des del balcó. Quan sigui gran, no tindrà tanta sort.
i sovint haurà de prendre decisions difícils que no podrà esquivar a l'últim moment. Però ara és l'hora de sopar i els xiquets han de tornar a casa, han de menjar si volen créixer.